Per explicar la història no visible, el primer que hem de fer és escriure aquesta història. O sigui, el primer és investigar, fer-nos les preguntes adients i crear un discurs del que no és visible, del que no veu tothom. Llavors, no és fàcil, de cap manera, però bàsicament el que és plantejar-se una altra perspectiva, de dir què m'estan explicant, què és el que m'expliquen tradicionalment i què és el que trobo a faltar, què és el que no m'expliquen, qui no surt a la pel·lícula, qui no surt amb el conte. Llavors, a partir d'aquí has de recrear un discurs que de vegades no és fàcil perquè no hi ha una traça material que ens ajudi a reescriure'l, però podem trobar elements de referència que ens ajudin a recrear. La paraula recrear jo penso que és important perquè ens permet imaginar això que no està escrit. No és una ciència exacta, no serà un discurs tret d'un document, però serà prou consistent com per poder recrear aquesta història invisible.